Es comunica que aquesta vesprada a les 7 a la biblioteca Arnau Millet Millet, mestre, ens presentarà Nascuts del Fang, amb l'intervenció del seu autor Víctor Labrado, Premi Novel·la Ciutat d'Alzira. Es comunica que aquesta vesprada a les 7 a la biblioteca Arnau Millet Millet, mestre, ens presentarà Nascuts del Fang, amb l'intervenció del seu autor Víctor Labrado, Premi Novel·la Ciutat d'Alzira.